el pressupost 2020, si algun aspecte té per a millorar des del punt de vista de compromís, és en aquelles polítiques per a lluitar contra l'emergència climàtica i per a fer una proposta per a la transició energètica dels edificis municipals. Per això, Compromís, en la seva assemblea, va decidir, teníem dues postures davant la taula, no els enganyaré, damunt la taula. Una era fer una esmena a la totalitat per tal de ficar-se molt exigents en el pressupost municipal per a que implementara moltes mesures per l'eficiència climàtica, energètica i perquè se prenguérem en sèrio, que és importantíssim marcar aquest full de ruta, però evidentment també n'hi havia altres aspectes del pressupost municipals que eren coincidents amb els dels anteriors mandats i que per coherència calia mantindre una postura per a donar suport a aquest pressupost, perquè per a nosaltres sí que n'hi ha pràcticament la majoria de les partides se corresponen a la línia empresa fa 4 anys. Per tant, vàrem acordar presentar unes esmenes al pressupost municipal que marcaren un full de ruta contra el canvi climàtic, per la sostenibilitat i per la transició energètica. Perquè a Compromís, la veritat, tal com varen dir també en el debat previ de les eleccions municipals i així com anunciarem a tots els nostres programes i infocompromís en campanya electoral, anem a tindre una línia molt contundent i anem a intentar marcar un full de ruta perquè Silla siga una ciutat sostenible, verda, inclusiva, que doni seguretat a les persones, que se desenvolupe aquest pla de mobilitat i que se prioritzi avui i demà a través de totes les polítiques d'aquest Ajuntament. I nosaltres en aquests moments tenim una regidora a la que els parla i per tant tenim la capacitat de poder fer accions polítiques que reenfoquen les accions del govern perquè Silla mire cap al medi ambient. I per això la primera esmena que vam presentar era fer un estudi previ per a iniciar la transició energètica als edificis municipals, per a determinar on és aconsellable fer instal·lacions d'energies netes i renovables per a l'autoconsum. D'aquesta manera, des de Compromís, venim a definir una línia de treball des de l'oposició, per tant, de mitigar el canvi climàtic amb la instal·lació de les primeres plaques fotovoltaiques en els edificis municipals. Tot això per a reemprendre el pacte de les alcaldies pel clima i l'energia aprovada per unanimitat en aquest plenari i també perquè se puguen sumar a totes les subvencions i accions de l'estratègia valenciana contra el canvi climàtic 2020-2030. La veritat és que el canvi climàtic ja està així, lluitar i adaptar-se ha de ser també un repte per als ajuntaments i per als càrrecs públics que ens preocupa el futur. I els ajuntaments, com a institucions més pròximes, han de remoure les consciències i actuar contra el canvi climàtic. La veritat, nosaltres hem volgut marcar una línia política que enteníem que dins del pressupost municipal trobàvem en falta, que era l'aposta per les polítiques contra el canvi climàtic i la transició energètica, que confiem plenament que el govern socialista en la seva majoria absoluta les pugui portar endavant a través d'aquestes esmenes que Compromís hem presentat esta nit, que no són altres que l'estudi per a analitzar i avaluar la implantació d'energies renovables en els edificis municipals, la instal·lació de les primeres plaques fotovoltaiques i aquestes 30 propostes imparables són unes línies de treball perfectament assumibles per un govern que se diga progressista i la número 1 és que els edificis públics siguin autosuficients energèticament, començar amb aquesta línia de treball. Per tot aquest argumentari i per tot el que he exposat anteriorment, nosaltres votarem a favor amb la confiança que vostès adquiriran aquests compromisos que han inclòs en la proposta del pressupost
i els executaran. Moltes gràcies.